El botiguer Paret Ventura arriba a Canal Reus a partir d'aquest divendres. Sota el nom de la botiga d'en Paret es gaudirà d'una sèrie infantil que es podrà veure cada divendres abans de les 8 del vespre, és a dir, pocs minuts abans de l'informatiu vespre. En Paret Ventura, un botiguer una mica rondinaire, arribarà acompanyat del seu amic Fito Luri la guitarra. També serà habitual conèixer l'ocell Tweety, que ha decidit instal·lar el seu niu a la botiga d'en Paret. Al llarg dels diversos capítols es podran conèixer nous personatges que ajudaran a desvetllar històries i secrets de Reus amb una mirada diferent. Aquest dissabte s'ha presentat la sèrie al Passeig Comercial al Pallol i ja ha estat ben rebuda per grans i petits. Sí, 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 m'ho he entretingut i pels pares també. No és avorrit, també està molt bé. Bueno, doncs el Peret és divertit i després el Fito també estava molt bé. A mi el Tweety. Sí? El Paret. L'ocellet. De fet, el personatge d'en Paret Ventura va néixer fa 9 anys de la mà del titellaire Arnau Colom i de Fito Luri. Ara, el duo artístic porta les històries més divertides del personatge fins a la televisió. La presentació també va servir per començar a cantar la cançó del personatge. Paret. Ai, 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 Paret. La càpsula d'entre 3 i 5 minuts es podrà veure en repetides ocasions per la televisió, però també a través de la web i les xarxes socials de Canal Reus.